com va? Avui he volgut fer un vídeo per explicar un poquet com imaginem que serà la prova del C2 de la Junta Qualificadora, que està posada per a octubre i novembre. 27 d'octubre una part, 10 de novembre una part, la segona part. Disculpeu els mitjans, el fons, etc. He tingut uns problemes i he preferit fer el vídeo ja perquè si no, no el faré. No el faré mai. També vull fer avui perquè avui és seria l'aniversari de Marcello, per al qual tinc un record ben afectuós. Bé, la informació que tenim és la que està penjada per la Junta Qualificadora, la descripció, el que ells anomenen la guia, ja sabeu, amb una estructura en la qual apareix que per al 27 d'octubre hi ha 3 parts: comprensió escrita, el que ells anomenen estructures lingüístiques, i expressió i interacció escrita. I després, per a l'altra part, quedaria el 10 de novembre, expressió i interacció orals, apartat al qual li dedicarem un altre vídeo un altre dia. Bé, intentarem descriure un poquet en què consisteix amb la informació que tenim. La primera part, la informació que tenim d'ací i de com va ser l'examen del seu amb el nou model. I bé, ací cal fer una precisió, és que en l'examen del C1 que vàrem fer a maig, l'apartat de comprensió escrita, hi havia un text del qual s'havien tret 5 fragments, s'havien desordenat i s'havien juntat amb 2 fragments que no tenien relació. Així com molt bé m'ha fet veure Júlia, el que hi ha és un text del qual es fan 5 preguntes de comprensió, semblant al model que hi havia tradicional. Us recordo que era complicat. I també recorde que aquest examen del C1, no el C2 de què estem parlant ara, sinó l'examen de maig del C1, la gent es queixava de la dificultat del text. L'activitat era diferent, però el text s'havia tret d'una revista científica, caràcters, mètode, no recorde, però vaja, de divulgació científica, i a la gent li costava. Va haver alguna queixa en aquest sentit per la dificultat. Aleshores, també el percentatge és el 10%, també tenim 15 minuts, però no és exactament el mateix model que al seu. Així, text i preguntes de comprensió amb A, B i C. Com que hi ha 5 preguntes i hem de treure per a fer mitjana un mínim de 50 punts, hauríem d'encertar 3, que serien el 60%, perquè clar, el 50 o encertem 2 i serien 40 punts, o encertem 3 i serien 60. Després això ho hem de considerar. Problemes que poden sorgir amb este apartat. El primer dels problemes del qual es va queixar la gent era la dificultat dels textos dels quals s'havia extret els fragments. Crec recordar, tinc anotat així, no recordo si era la revista Caràcters o la revista Mètode, revistes d'una certa complexitat. Vosaltres, si heu de fer el C2, s'entén que la dificultat del text correspondrà a un nivell, entenc, que un poc més elevat. Atenció a això.
Una altra de les dificultats que així estic un poc perdut. Per a fer esta activitat se'ns diu a la guia que tenim 15 minuts. Al meu entendre, 15 minuts és poc. I per a l'àrea següent hi ha 60 minuts, l'àrea d'estructures lingüístiques que passarem a explicar després. El que feren al seu, i per a mi va ser una sorpresa, fou que aquestes dues parts anaven seguides en un únic quadern. Aleshores, no es tracta que per a la comprensió escrita tinguem 15 minuts i per a estructures lingüístiques tinguem 60, com que és un únic quadern. Per al seu, la meva interpretació és que teníem 60 més 15, 75 minuts per a fer totes dues parts. Si no fos així, jo ho veig complicat, però si tenim 15 minuts més el temps que li restem a l'altra part, és més senzill, perquè jo crec que la part dels fragments de text demana més temps de 15 minuts, mentre que la part d'estructures lingüístiques és menys exigent per a fer-la. Jo crec que 60 minuts és massa. Bé, això ja són interpretacions, però ja dic, anaven juntes en un únic quadernet i evidentment els examinadors no diuen no passeu de pàgina per a fer la segona part fins que no acabeu. No, el quadernet el tenien els candidats i anaven fent-lo d'acord al seu gust. Passem ara a la segona part, estructures lingüístiques. Així, esta part, el valor és del 20%, la part anterior és del 10%, com podeu veure al quadern, una hora per a fer-la, i 20 preguntes de resposta múltiple A, B, C, 20 preguntes de resposta múltiple, també A, B, C, és a dir, 40 preguntes separades, possiblement perquè siguen dos textos, possiblement perquè siguen, a més, de temàtica o de nivell diferent, vull dir, un referit a sintaxi, un altre referit a morfologia, o bé a vocabulari, semàntica, etc. No coneixem perquè se separen en dues parts. El fet és que són 40 preguntes A, B, C, que és, des del meu punt de vista, les més paregudes al model anterior. Recordeu, de les 90 preguntes a partir de la 11 eren això, A, B, C, i com es diu? En el qual, en el què, en què... Calia triar una de totes tres, només una era possible. La diferència amb aquell model és que en aquest cas, segons el que hi ha publicat actualment, els errors no penalitzen. Així, si en l'anterior havíem de treure un mínim de 50 punts, així, novament, per a fer la mitjana, segons la informació actual, cal treure també 50 punts. Per tant, en fer bé 20 de les 40 preguntes, farien la mitjana. El que posa així, eliminatòria, no eliminatòria, va per ahí. També recorde que per al seu la gent dia és que els textos que han posat eren complicats. Així, si us examineu del C2, també seran complicats.